Hola, Club del Vi, us presento el vi blanc d'aquest mes d'abril. És el primer del celler Nou Més. És un celler ubicat a l'interior de Tarragona, a la zona del Baix Gaià, al poble de la Nou de Gaià. I és un vi conegut, perquè aquest celler hem fet algun tast, hem posat algun vi en el Club del Vi, no sé si hem posat un cava o un orange, i és un vi que molts de vosaltres l'heu tastat alguna vegada, però molts altres no l'heu tastat, per tant, tenim ganes d'oferir-vos. És un vi natural, sense sulfits. Està elaborat amb la varietat Xarel·lo, que a la zona de Tarragona li diuen cartoixà també. D'acord? El Xarel·lo és una varietat mediterrània, és segurament la varietat més plantada al Mediterrani de la zona de Catalunya, i el Xarel·lo és una varietat que té frescor, té bona acidesa, té també aquesta tensió, aquest punt mineral, depèn d'on estiguin ubicades les vinyes, i a més, té aquests aromes d'herba aromàtica, d'herba mediterrània. De vegades et ve aquest aroma, aquest record una mica fonoll. El Moisès elabora vins naturals, sense sulfits afegits, mínima intervenció. És un celler que es va crear cap a l'any 2000, però té un llarg recorregut, perquè la seva família ja tenia moltes vinyes en propietat i abans venien el vi a la cooperativa. Des que es va donar aquest relleu generacional, el Moisès va iniciar aquest projecte de vins naturals, i és un vi que a mi m'agrada molt perquè és econòmic i té aquest perfil que de vegades te'n vas cap a vins del Jura, perquè són minerals, tenen aquest record de pedra foguera, i a mi això m'apassiona. Per tant, esperem que us agradi a vosaltres també, i a gaudir. Salut!